Ets un productor, un botiguer o una empresa de serveis? Vendre a Mascat és molt fàcil. Entra a mascat.cat i registra't com a venedor, indicant si ets un productor, una botiga o ofereixes un servei. De seguida accedeixes a la teva àrea interna. Allà, configures la teva pròpia pàgina web dins a mascat.cat. Puja tota la informació dels teus productes en un sol idioma. Un cop fet, un equip de validadors comprovarà que tots els paràmetres són correctes i farà la traducció als altres idiomes. Un cop validat i traduït, ja estàs en línia. Nosaltres proporcionarem els teus productes per terra, mar i aire. Tot això per només 50 euros més IVA mensuals i un 5% de comissió sobre les vendes el primer any. Quan un usuari compri algun dels teus productes, t'arribarà un correu perquè validis la venda. Procura sempre tenir productes en estoc o els usuaris et puntuaran negativament. Un cop validada, comença a preparar el producte perquè els nostres serveis logístics et vindran a recollir el producte per entregar-lo directament al client. Tingues cura de l'embalatge. Que el producte arribi en bones condicions és una responsabilitat compartida. Hi ha clients que voldran recollir la compra directament a la botiga, una bona ocasió per mostrar-los tot el que tens en viu. Recorda de posar el distintiu de Mascat a l'entrada de la teva botiga perquè els nostres usuaris sàpiguen que formes part de Mascat. Cobraràs la venda un cop restada la nostra comissió de servei en un termini d'entre 3 i 5 dies. I així cada dia, centenars de vegades. Vendre més depèn de la teva actitud. Fes promocions, ofereix preus competitius, fidelitza els clients. El teu comerç està viu 24 hores al dia, 365 dies l'any a internet. Per això pots accedir sempre sense restriccions a la teva àrea d'usuari per canviar el que vulguis. I si no te n'en surts, un assessor personal t'ajudarà. Benvingut a l'era físico-digital. I pensa, els compradors saben que pròxim és millor. Tu també ets a Mascat, la botiga de les botigues en línia.